Ja és al carrer El Diari de Sant Andreu, un mitjà fet des del municipi i pensat per a tu. Cada mes hi trobaràs reportatges, entrevistes, agenda cultural i totes les notícies que afecten el dia a dia de la ciutat. El pots llegir en format paper, en versió digital i també a diaridesantandreu.com, la nostra web. Informa't, participa-hi i forma part de la vida local. Diari de Sant Andreu, la ciutat, negre sobre blanc. Després de més de 20 anys, el barri del Pla de l'Estació torna a celebrar les seves festes, una cita molt esperada impulsada per l'Associació de Veïns Unió, que ha treballat per recuperar aquest espai de trobada, convivència i reivindicació veïnal. El objetivo es hacer unión, estar con todos los vecinos, que todos nos unamos un poco para pelear por nuestros problemas y hacer todo más ameno, ayudarnos unos a otros. 3 días d'activitats pensades para tot el poble. Por supuesto, nuestro objetivo es que nos conozcan. Parece que estamos en un barrio que hemos estado siempre aquí, un poco desplazado por parte de todos y darnos a conocer. Jocs, tallers, actuacions, festa de l'escuma, música i molt més. En principio hay una gran variedad de actuaciones que haremos el sábado por la tarde. Un programa dissenyat amb un objectiu clar, enfortir la unió entre veïns i donar vida al barri. Idea para todas las edades, todos los vecinos, aquí cabemos todos y bueno, haremos fiesta de espuma, empezaremos con un pregón obligatorio. Gustavo Jiménez, president de l'associació, destaca la importància d'aquestes festes com a eina per a fer comunitat i recuperar la participació ciutadana en la vida del barri. Y el pensamiento es que la Asociación de Vecinos y Entidades somos un gran motor, si no el motor, una pieza muy importante del pueblo. Del 18 al 20 de juliol el Pla de l'Estació tornarà a omplir-se d'alegria, de veus al carrer i d'esperit veïnal. Perquè, com ens deia el president de l'associació, aquestes festes no només miren al passat, sinó que marquen el futur d'un barri que vol seguir avançant, tots plegats.